Això sempre ho podem treballar així, amb el nus, quan hi anem més segurs, però allà on tenim més sensibilitat és en el dit. Gros, sí. I per tant, sempre buscant un punt de recolzament, perquè si no amb la crema, ara no hi ha crema aquí, però si no amb la crema, el problema que té és que et rellisca el dit i per tant has de buscar sempre un punt de recolzament. Quan fem els nervis raquidis, veieu, la idea és com si tinguéssim dibuixada la columna aquí, doncs la fem passar entre els dos dits. O bé podem fer un massatge així. Això és més agradable. Sí, i tant. O podem fer... Això també està bé. Bueno, la manera és el de menys. Després, les cervicals. Cervicals, esclar, normalment diem aquí hi ha les cervicals, les lumbars, però les cervicals és tot això. I aquí dintre trobaríem les apòfisis cervicals, que és aquesta, és la part aquesta, la cresta, diguéssim. I aquí trobarem una part també del trapeci, trapeci que baixa des d'aquí dalt fins a trobar-se amb aquest trapeci, no? Això ja us ho passarem, eh? Ah, vale. Sí? Ah, vale, porque a mí me dura la batería 2 segundos, o sea... Llavors, si tenim en compte que hi ha una cosa que es diu simetria, que és que allò que et passa en un lloc tu pots treballar pel simètric, per tant pel genoll, o per això també és un simètric, tenim part del punt del peu. Per tant, quan fem el colze, el punt del colze, estem fent també el genoll, perquè és simètric. Sí. Llavors, el que anava a explicar és